El projecte d'una escola graduada a Rubí es feia absolutament indispensable donat el creixement que estava experimentant. Al final dels anys 50 Rubí ja havia començat el seu creixement, fruit d'això és que quan arriba la riada a l'Escardívol ja estava ple d'immigrants i altres barris de Rubí estaven plens d'immigrants i per tant no és un poble ja de 4.000 habitants sinó de 9.000 habitants, per tant que havia doblat la seva població en aquells anys 50. Abans a Rubí no hi havia hagut escoles públiques graduades, amb excepció de la privada de les escoles Ribes, aquí no n'hi havia hagut escoles graduades, però feia falta. Mentrestant, els alumnes de Rubí s'amuntegaven a les quadres, amb tots els respectes, però el nom que durant molts decennis van tenir els locals que ubicaven els alumnes de Rubí, com als altres llocs, eren quadres, perquè no deixaven de ser les quadres antigues d'algunes cases de pagès del poble. Per tant, eren les quadres del carrer Sant Pere, del carrer Sant Cugat, de Cal Vendranes, on havien estat les nenes. És a dir, no tenim locals i els que estan en precàries condicions. Això queda absolutament trasbalsat per la rierada i s'accelera la necessitat d'una actuació constructiva. Una de les primeres coses que s'anuncia quan s'anuncien que arribaran fons és farem, a més, una escola. Una escola que s'anuncia inicialment ja en el 63 per començar aquell mateix estiu i que acaba sent una realitat l'any 65. Yo vine aquí casi al principio de abrir al colegio este, porque primero de venir aquí, antes de venir aquí, yo había estado en el colegio donde ahora está el Vendrana, la zapatería Vendrana, ahí teníamos nosotros el colegio. Y pasado la riera, pues ya vine que tendría a lo mejor 12 o 13 años. Nosotros veníamos de Murcia, fa molts anys, y a raíz de la riera que va a haber el 62, vam estar canviant de col·legi, primer de tot sembla que vam estar a les Ribes, i llavors això va ser poc temps i després de la Riba van venir aquí a 25 anys de paz que li deia abans. Entonces era casi uno de los mejorcitos que había, porque claro, todos los colegios no tenían este patio tan grande que tenían y estaba muy bien, las clases muy grandes, muy bien todo. El pati i les files com feia allò de treure el braç i cantar el carasol i totes aquelles cançons de l'època que ens feien cantar i les cantava. Cara al sol con la camisa nueva o montañas nevadas, banderas al viento. Les nenes entraven per la porta de l'esquerra, els nois entraven per la porta, aquesta porta de la dreta. Jo me'n recordo més els cubells de llet amb pols que ens posaven al mig del pati i ens donaven un got de plàstic i ens havíem d'anar passant el mateix got de companya a companya i ens omplien amb la gallada així, ja per una altra, i ens la feien veure allà mateix. A mi el que més m'agradava era quan sortia al pati, pues les nenes estaven a un costat i els nens a un altre. I nosaltres, pues, com aquí, a la meitat del passadís cap aquí, era un puesto, estava el senyor Antonio, el senyor Julio, bueno... Altabueña, que era el director. I nosaltres allà, pues, eren les nenes. I al jugar al pati també teníem que no jugar gaire junts. Llavors, quan ens vaginàvem... Ho veiem al vist. Que va jugar a futbol, jo no recordo cap. No, ni podies agafar una pilota per jugar amb els nens perquè les senyoretes sempre els renyien. Sí, nosaltres anàvem amb la goma i amb la corda a saltar. I els cromos. I els cromos. A picar cromos. Fèiem labores, ganchillo, fèiem espermes de ganchillo, hacíamos con papeles, manualidades, punto de cruz, eso sí que me recuerdo. Si no sabías, no tenías las deures o los que te estaba explicando los verbs, entonces te los feían patías a la hora que no sabías deien el verb y te feían pasar una miqueta molt, de por, sí. Porque si no sabías, doncs, o venía una bufetada o venía un castig muy fort. Era un pati molt maco, també venien de l'aval més els dimecres el senyor Gonzalo, sí. Els nens a fer activitats de gimnàsia, sí. Perquè com que no tenien, llavors sortien només a la placeta que hi ha fora en el carrer Xile, doncs venien a fer les activitats de gimnàsia aquí. Acabar el curs
fèiem l'exhibició de la gimnàstica que havíem fet durant tot l'any al camp de futbol. I altres escoles també anaven. I totes les escoles de Rubí. Correcte. A aquella gent que estàvem, i m'hi conto entre ells, que estàvem seleccionats perquè després fèiem allà en el camp de futbol davant de les autoritats, fèiem aquella desfilada i saltàvem plinton i potro, veníem a estrenar aquí, veníem a assajar aquí, perquè era el que reunia millors condicions. Com després, uns anys després, també compaginàvem amb l'altra escola pública, que era la del 25 de setembre. Per tant, es va aconseguir en aquells moments que la realització constructiva d'un edifici i un projecte escolar d'escola graduada pública fos un referent. I un referent positiu no solament per la gent que els portava a Rubí, sinó fins i tot per la gent que portava els seus fills a l'escola concertada, que començava a veure que potser no estaria tan malament canviar. Me acuerdo cuando se murió Franco, aquí en el colegio, me acuerdo perfectamente, cuando cambiaron a los profesores de la democracia, digamos, y que todavía nos alineaban aquí, y tengo vagos recuerdos de cantar canciones indeseables. Va ser quan van començar a arribar els profes nous, no?, de l'època de la transició, no?, aquella gent. Nosaltres veníem d'un claustre de professors que eren senyores amb monyo, no? Sí. Doñas, totes, gairebé totes dones, senyores amb monyo molt peripuestes, que ens van ensenyar moltes coses, i de cop i volta doncs, va entrar tota una fornada de gent que portava camises de quadros i jaquetes de pana i que parlava diferent, et permetia adreçar-te diferent a ells. I van venir aquí i van veure l'ala dels nens, l'ala de les nenes, a les files, tots les mans enrere, bueno, semblava que estàvem en tiempos de Franco, per això es deia 25 anys de paz. I clar, els primers anys va ser una miqueta així. La parvulista encara tenia la part de nens que no sabien que els hi costava, la idea a la taula dels tontitos, i els altres que feien cal·ligrafia i números, i venga, cal·ligrafia i números. I així uns quants anys, però de seguida es van anar renovant. O sigui, van conviure les donyes, sí, i els joves, van conviure una temporada fins que les donyes es van anar jubilant, no? A poc a poc anava canviant perquè també els pares eren més joves, influenciaven, els inspectors també eren més joves. Jo me'n recordo com una evolució molt, molt normal, sense fer res, ni va anar canviant perquè sí que senties dels grans, oh, això no anirà enlloc per tanta llibertat als nens, no sé què. Però és que la vida canviava contínuament. A finals de l'any 78 canvia el nom, aquell nom que era franquista absolutament, i passa a ser el Pau Casals. Fue cuando eligieron el nombre del colegio, que se hicieron votaciones para elegir el nombre del colegio. Entonces quedó muy reñido Pau Casals y John Lennon. Perquè aquest col·legi estuvo a punt de llamar-se John Lennon. Ah, jo abans van dir que volien canviar el nom, que volien canviar el nom. Jo vaig dir que volia Montserrat Fortuny. I els altres van dir Pau Casals, va guanyar el Pau Casals. L'any 60 i principis dels 70 es va multiplicar acceleradament, vam passar de l'any 62 de tenir 9.000 habitants a l'any 70 i escaig, de tenir-ne més de 20.000, en canvi, no hi va haver-hi l'activitat constructiva que es necessitava. Van haver-hi moltes reivindicacions, van haver-hi moltes demandes. El resultat d'això és que molta gent estava escolaritzat en precari. Això comporta que en el 79, quan arribem a l'Ajuntament, hi hagi una demanda impressionant de places escolars i que els esforços fonamentals, al marge de tots els altres problemes que hi havia, era per aconseguir que es tiressin endavant escoles. Hem de pensar que es cobrien dues escoles que no eren estatals. L'escola Ribes depenia d'un patronat, que era el patronat dels germans Ribes, l'escola Montserrat, que era de la parròquia, i després amb les petites aventures de les escoles que després esdevindrien els exemples de la CPEC, no? De les escoles
progressistes, que van ser primer la Xola i després la Torre de la Llebre. Fins que es va anar normalitzant durant els anys 80 l'oferta de places escolars públiques. En dos anys s'inaugura la primera escola, que és el 3 del Tet, a Can Oriol, i després ja es van fent un seguit d'escoles que van cobrint els dèficits de places que hi havia a Rubí. I començaran construccions com la del Joan Maragall, com la del mossèn Cíntol, i un reguitzell de locals acondicionats arreu de Rubí. La transició va significar la necessitat de canviar la metodologia, la praxis educativa. La recuperació de la Generalitat Provisional va posar a sobre la taula la necessitat de que el projecte de normalització lingüística, aquí també, en el Pau Casals, es comença valentment a provar mètodes absolutament diferents dels que havien hagut fins aleshores i utilitzant el català, ja no solament com a element lingüístic fonamental, sinó com a element de socialització i de cohesió social. Vam arribar a les 4, com ja han recordat, i va ser el primer any que es van crear les aules amb la immersió al català. Hem recordat lo molt que vam treballar aquells anys, perquè vam haver de decidir moltes coses noves en aquesta escola. Primer per lo del català, després per quin ensenyament de lectoescriptura es tenia de fer. Des de la direcció ens van dir, diu, feu el que us sembli que heu de fer, diu, perquè el que hi havia tampoc ja s'hauria de canviar. I llavors ens ho vam prendre molt seriosament, vam mirar moltes coses, també vam fer lo dels racons. Era, començaves el curs i a la classe no hi podia haver res, res de res, perquè representava que els racons tenien de sortir dels nens. Sí que vam ser, a Rubí, vam ser pioneres. Però els racons no es feien enlloc, els racons. Sí, perquè la gent que venia de centres recursos, que no sé com es deia, doncs realment ens apoyàvem. Vam començar la immersió, teníem una persona que ens reforçava català només, més la mestra d'educació especial. Teníem dues persones pel parvulari i érem només P4 i P5. Aleshores, eren moltes hores que teníem per poder fer coses. Un dels racons era per llenguatge. Es treballava tot el vocabulari, les estructures de casa. Fèiem com si estiguessin a casa, doncs ens llevem, parem taula. I després venien els nens de 8è a ajudar-nos també, perquè els nens de 8è no havien fet immersió i parlaven molt poquet català. Aleshores, perquè parlessin catalans, venien a ajudar i les estructures gramaticals que teníem establertes les havíem d'utilitzar ells també. Aleshores, parlaven ells i parlaven els nens petits. I com parlaven amb nens petits, no tenien vergonya. El millor de tot això és amb la comoditat en què vam poder treballar en aquesta escola. Ens van deixar fer el que volguéssim. Perquè mai es van ficar en res. Fins un dia que ens van donar un rap a polvo, ens van citar a les 4 a l'equip directiu i ens van dir, què heu fet? Heu gastat tot això? I us heu passat del tot? Que tengo muchos recuerdos, algunos profesores, la Carmen Copete, que la tuve en tercero y cuarto como tutora y una gran profesora maravillosa. Me acuerdo mucho también de don Antonio Chacón. Pedro, José María, Victorino, que era el director en aquel momento del cole, e Antonio. Don Victorino, don Josep, don José María, don Ginés. El record més viu que tinc de l'escola quan penso en el Pau Casals és el professor que tenia de 6è, 7è i 8è, que es deia Pedro, sempre amb un encenedor a la mà i amb un cigarro fent aquest moviment. Una molt bona persona i molt entranyable. Jo recordar com molt xulo els festivals que feia el menjador, el que és ara el menjador. Sí, molt xulo. Els de Nadal, bueno, em sentia un artista.
va començar doncs, amb haver-hi molta gent del poble, però després van començar venint bastants immigrants, sobretot quan hi va haver el de l'associació de Compartim, que van venir molta gent del Magreb, marroquins sobretot, i van venir molts familiars, o sigui, moltes famílies, uns s'ho deien els altres, i van venir també a aquesta escola. I penso que va ser un moment també molt enriquidor per l'escola, perquè els nens que eren del poble van veure que venien nens d'altres cultures i mai s'hi va sentir un rebuig. Sempre hi va haver un acolliment, unes ganes d'aprendre, tot això també fomentat pels mestres, no? Que se'ls feia reflexionar, que venien nens nous, que d'aquests nens nous en podíem aprendre. El Pau Casals, al ser un reflex més fidel, és una manera de dir que és un reflex de la complexitat, de la realitat sociocultural de Rubí, tenia dues opcions. Una, intentar integrar via d'assimilació, en el sentit d'assimilació. O dos, intentar cercar la cohesió a partir de l'acceptació de la realitat múltiple. I es va optar per aquesta segona, que em sembla que ara està àmpliament acceptat, que ha de ser així, però que en aquells moments no era gens ni mica clar. En aquells moments es va posar molta vegada sobre la taula i dir, a veure, hem de fer un esforç per integrar-los. Integrar-los què volia dir? Donar-los més recursos perquè aprenguis català, donar-los més recursos perquè s'integrin a les nostres normes, a les nostres pautes. No és això, la cohesió social vol dir moltes coses. Vol dir aprendre d'ells, vol dir veure'ns i reconèixer-nos en aquesta pluralitat. I això, en aquell moment, des del Pau Casals es va tenir clar. I això penso que és molt encomiable. L'any 2000, quan ens van donar el premi de civisme, doncs crec que va ser un reconeixement a la nostra feina, perquè hauria estat bé, no?, un premi d'educació, perquè és el nostre. Però penso que el de civisme encara pesa més. Ha sigut una escola que sempre els pares hi hem pogut confiar, perquè els mestres també hi hem abocat tot el que nosaltres podíem, de bo i molt més. El que més me'n recordo és la connexió que hi havia entre la família i l'escola, perquè era molt integradora. O sigui, els pares veníem i els professors ens deien, escolta, ens podeu ajudar a fer això? Vine un dia i fem allò. Que ens aportava el Pau Casals com a pares, des del primer dia que vam entrar, com a qualsevol pare, deixar el teu fill el primer dia d'escola, no sabies el que trobaves. A més, en el meu cas, també jo no era una persona de Rubí, jo no coneixia cap escola de Rubí, per mi era tot nou, població, escola i tot. La vinculació amb l'escola es va reforçar amb la integració a l'AMPA. No? Fins aleshores doncs, era venir a recollir la nena, anar-me i ja està, no? Quan vaig entrar a l'AMPA doncs va canviar una miqueta la relació i crec que amb els professors ens vam entendre molt bé i llavors aquesta col·laboració amb el professorat ho recordo molt, molt, molt de carinyo. Te quedes en el que vas aconseguir perquè extraescolars, més que res el companyerisme que van tenir en l'AMPA en aquells moments que van aconseguir fer una pinya, per mi és el record més important. Para fin de curso, las colonias, sí. Aunque uno no tuviera dinero, hacíamos cosas para poder ir a la colonia, sí. Que eso era es muy importante eso. Hacíamos salidas, hacíamos trencitas, y yo que sé, vendíamos castañas, cosas, para poder ir. Yo que tengo tres, y siempre he hecho cosas también para poder hacer la actividad del colegio. Recordo molt el professorat, la gent. Més que l'escola en si, el que és l'escola, és la gent amb la qual han passat els meus fills. I record des de P3-1 i P4 l'altre, que quan va començar el gran no hi havia P3, me n'en recordo molt de les persones a les quals ells han estat. Tinc records de profes que t'han marcat, el Don Pedro, no? Quan encara el dèiem Don. Don Pedro, Don Victorino, Dona Manolita, i molts bons records d'ells, no? Molts divertits i molt entranyables. El record que tinc molt, molt, molt present és una professora, era la Paquita. Fa moltíssims anys, de fet va marxar i jo encara estava aquí a l'escola, però la tinc molt,
m'emociono i tot quan parlo d'ella, no sé per què, però la tinc molt present. És una escola que té molts estudiants de fora i jo crec que el que sempre han intentat fer és que la multiculturalitat aporti a l'estudiant. En canvi, hi ha altres escoles on és més, queda més segregat i més separat. I jo me'n recordo que un any teníem un arbre gegant al passadís de l'escola i cada estudiant era una fulla. I aleshores teníem la bandera del nostre, bueno, del país i una mica una explicació de qui érem. Aleshores, crec que teníem moltíssims països i probablement fos l'escola que tenia més estudiants internacionals. Pues te jugaba mucho a fútbol, ¿no? El pato que cuando eras pequeño pues jugabas en la tierra, ¿no? Y cuando te caías pues te levantabas otra vez y con la sangre lloraba un montón y eso. Els nens de sisè, de cinquè mai ens deixaven la pista gran i doncs teníem que estar al costat, al terra, i jo personalment no recordo haver marcat un gol als 6 anys que vaig estar aquí jugant a futbol. Bueno, encara em recordo dels meus companys. Vam ser una classe molt unida, sempre teníem rivalitat amb l'altra classe de grup. Y una experiencia que yo no voy a olvidar nunca fue cuando mi hija, la mayor, se fue. A ella la quise cambiar a otro colegio. Se tiró 3 días llorando. Porque tengo un colegio, el Ribó-Rubén, a una calle de mi casa. Y pensé, bueno, más cómodo que esto, imposible. Y claro, yo no quería por lo a gusto, pero pensé, bueno, pero también por un lado, para amigos, y no pasa nada. Pero fue horrible. O sea, es que yo no he visto, ya sé que es una niña, yo no soy muy demasiado estrictamente protectora, pero la vi a llorar con esa pena tan profunda que yo decía, no, yo no puedo dejarla. ¿Cómo le puedo hacer yo esto? Y no me lo pensé, o sea, cogí, fue dejarla el tercer día del colegio, me vine al colegio y fue el Josep verme la cara y que exploté a llorar y me dijo, Montse, no sé lo que te pasa, pero lo solucionamos. Y le dije, y dice, no hay problema, seguro Josep, hay plaza. Y eso para mí fue, o sea, yo iba tan feliz por la calle, estaba deseando que saliera mi hija a las 12:30 para explicárselo y ver cómo lloraba cuando se lo expliqué, que de verdad que los mejores regalos que me han hecho. Aquí s'està molt bé, s'està molt bé i tota la gent que ve, la gent de pràctiques o els substituts que venen, tothom ho diu. Jo la primera vegada això que vaig venir com a substituta, doncs és un lloc on potser una altra cosa no sabrem fer, però acollir a la gent es veu que sí que en sabem, se'ns dona molt bé i tothom, o almenys és el que ens diuen, no? Que se senten molt a gust. Jo crec que hem continuat la línia que hi havia, perquè la persona que hi havia abans que jo, la cap d'estudis que hi havia, la Cefa, era una persona que portava aquí molts anys amb moltíssima experiència. Han hagut canvis, però potser no molts, perquè ha sigut un a un, no? Llavors jo crec que hem intentat continuar la seva línia. Pensem que els nens no han d'estar tot el dia asseguts amb un llibre al davant, no? Sinó que han d'aprendre, doncs, jugant, bellugant-se, observant, manipulant, que això és importantíssim. A l'educació infantil treballem bàsicament per racons. Els racons són espais on podem treballar les diferents àrees d'una manera diferent, no d'una manera en taulats, sinó que podem fer matemàtiques jugant a terra amb peces, podem fer llengua escoltant contes amb un auricular, podem fer plàstica treballant amb farines, vull dir, és una manera de treballar com més experimental, no? A inicial fan servir unes metodologies que a través del joc, com les divermates o el lectogrup, es fan activitats que van encaminades, doncs, evidentment, a aconseguir l'objectiu de la lectura i de l'escriptura,
però també d'una manera lúdica i no tan tradicional com abans, de cal·ligrafies o de lectures col·lectives, sinó que fan servir, per exemple, les PDIs, les pissarres digitals, per fer una lectura seguida per tots els alumnes o per fer un dictat i corregir-lo tots junts. És a dir, les noves tecnologies serveixen per arribar als mateixos continguts, però d'una manera molt més lúdica. Una altra, diguéssim, innovació, aquesta sí que seria una innovació important, és el projecte de Filosofia 318. Ens vam formar com a escola i ja fa 3 anys doncs, que apliquem aquest projecte. Doncs ensenyem als nens a pensar, a decidir, a raonar, a ser crítics, en definitiva, a intentar formar ciutadans que puguin ser crítics en la societat que estem vivint actualment. I d'aquest projecte estem molt orgullosos. Som l'única escola de Rubí que el porta a terme i aquest any ens hem convertit en filoescola, que només hi ha 20 escoles a tot arreu de Catalunya. Què és això, el projecte d'emprenedoria? És una iniciativa en la qual es convida l'alumnat més gran, els de 5è, en aquest cas, a ells ser protagonistes de com crear una petita empresa. Ells han de ser els conductors, han de buscar fons econòmic. Una mica és per ensenyar-los a ser els futurs joves emprenedors. Una altra cosa que també ens agrada molt és doncs, que les famílies participin a l'escola. No? Ens agrada obrir la porta a les famílies i, per exemple, doncs, cada any fem la setmana del contacontes, que convidem a les famílies a que vinguin a explicar contes a les escoles. A Educació Infantil fem el protagonista de la setmana, que es fa P4 i P5, i també doncs, es fan una sèrie d'activitats al voltant del nen, en què ell és protagonista, i diguéssim que la cloenda és que ve la família i ve doncs, a compartir el que vulgui amb nosaltres, sigui un pastís, un conte, una experiència, el que vulgui. És una escola difícil, perquè per molt que es parla de diversitat i d'inclusió i així, quan t'hi trobes amb tanta varietat d'alumnats i de tantes nacionalitats i tants països convivint junts, costa molt posar-ho tot a terme, no? I la manera que veig que això és més possible és treballar molt amb les famílies i integrar les famílies, perquè pensem que si s'integren les famílies dels nens tan diversos que tenim, també tenen una mica més de possibilitats. Per a mi, el Pau Casals, la frase és diversitat cultural i riquesa en valores. Porque conocí esto, la participación como madre en que te pregunten, ¿no? ¿Qué quieres hacer? ¿Quieres participar? En el AMPA he tratado de hacer en lo que puedo, en participar en proyectos, en que las extraescolares sigan adelante, en que los niños tengan todo lo que necesiten. Tinc la sensació que hem aconseguit agrupar una generació de persones que estem fent coses diferents bueno, per fer conèixer la nostra realitat i, per tant, per dir que nosaltres també estem aquí, que no som, que som un paper important dins del mapa escolar rubinenc i dins de l'educació a la ciutat. No? És molt xulo que sigui també un col·le del centre, que pots sortir i entrar, anar al mercat, anar a la plaça de l'Església, i els nens van tranquil·lament, sense problema, no? Poden viure molt al poble. Penso que és un col·le que fa viure que els nens visquin al poble i visquin bueno, també totes les tradicions. També recordo que quan jo petita ja fèiem el Sant Antoni del Porquet i és una tradició molt xula que encara es manté, no? Que a vegades parles i dius que el Pau Casals fan totes les festes. I és veritat. El Sant Antoni. El Sant Antoni... Clar, jo quan vaig venir aquí, jo no sabia que les escoles, la veritat, no, amb totes les que havia estat, no ho havia vist, que ho celebressin, això. Cada any, quan fan el ball de gala, doncs sortegen un porquet. Doncs un porquet, clar, de joguina i se l'emporta cadascú a casa seva. Però, bueno, és molt viure les tradicions, també. I fan que els nens, pues, no sé, sentin una mica més de Rubí, oi?
és maco perquè això ho veus a moltes mares que han estat alumnes que venen amb molta il·lusió i els agrada recordar els espais i, o professors, que encara hi ha professors que ells havien tingut i bueno, és maco que hi hagi continuïtat. Els lligams a l'escola els tinc tots perquè encara tinc companys de la meva època i tinc dos nets encara. Clar, quan era nena ho vius totalment diferent, no? Tens una edat molt més jove i ara que ho vius amb la nena que vols el millor per ella i que busques una escola que es trobi a gust, no? Pues aquí ho hem trobat realment, no? L'escola d'ara, tot i les grans mancances, retallades i punyalades, aprofito per dir-ho, que se li està donant a l'escola pública, perquè és així, jo considero que és una gran institució, no? I crec que ara, no sé quants anys després de que jo acabés la meva escolaritat, és algo corregido i augmentado, no? Aquesta escola conserva molt el valor del, doncs això, del treball col·lectiu, del treball del servei a la comunitat, de valors, de la solidaritat, de moltes coses que són molt importants per a aquest món que tenim ara, no? L'empenta que se li ha donat en cada moment ha permès que sigui un dels centres amb un nivell de reflex de la pluralitat que hi ha a Rubí, més fidels. Rubí és com és. I els centres haurien de ser un reflex important d'aquesta realitat perquè haurien de ser espais on la realitat de Rubí pogués trobar maneres de créixer, de desenvolupar-se. I els docents acompanyéssim aquest creixement, el creixement dels nens. En aquest sentit, un dels reflex més fidels de la realitat plural de Rubí és aquest centre. L'escola Pau Casals és una escola que tinc com a punt de referència, com a punt de comparació amb les altres escoles. I sempre que estic a altres escoles, jo tinc a dins meu Pau Casals. Una etapa molt important en la meva vida, la veritat, que he après molt, he tingut molts companys, encara tinc relació. Per mi, jo, el Pau Casals és una escola acollidora. Jo seria la paraula que més bé definiria. La Pau Casals és acollidora. Lluita, segur. Lluita per això, per cada dia totes les realitats que tenim aquí a l'escola, amb els nens, amb les famílies, amb l'edifici mateix, és lluita. Ve gent que ha vingut aquí fa 20 i 30 anys i veuen que encara hi ha les mateixes finestres i fins i tot el mateix color de les parets. Vull dir que imagina't. Això demostra que aquesta escola, amb els anys que han passat, no, les millores han sigut les necessàries, ja no necessàries, sinó per obligació. I ens van prometre una nova escola i encara no ha arribat aquesta promesa. És que més ens que van dir... Fins i tot ens van dir sí. Plans de que l'any 6è inclús tindríem que anar al 25 com a sí. Col·le provisional perquè ja estaria construint el nou, sí, ja sí. Estarien enderrocant aquest, ja que això ha caigut en l'oblit, tant l'escola com el projecte. Ha sigut un tema que sempre ha estat pendent d'aquesta escola i no hi ha manera, no? Ara estem celebrant el seu 50è aniversari i, per tant, la història en té molta més i nosaltres som un petit granet de sorra que entra dins de tot aquest d'aquest panorama, però la sensació que havíem passat uns anys una mica baixos, d'ànims tots, de sensació que es tornava a repetir la història, de que ens tornaven a negar doncs, disposar d'un edifici nou que tornava a donar aire a l'escola. I el que hem aconseguit, jo crec, que això, aquests darrers 3-4 anys és a tornar a tenir esperança. Jo sempre he pensat que aquesta escola és com un tresor per descobrir, no? Perquè estic convençut de que si s'arriba a fer una remodelació com cal i canvia la visualització externa de l'escola, jo crec que guanyarem molts graons perquè realment aquí es fan moltes coses. Però en el moment que l'escola tingui un aspecte exterior digne, jo crec que això pujarà molt.
són molt divertides i també perquè fem diferents classes, com per exemple educació física, música, llengua catalana, llengua castellana i anglès. Perquè estudiem molt. Perquè aprenem moltes coses. Perquè cada any fem amics nous. Perquè sempre juguem. I també per les excursions que fem. Per aprendre la nostra cultura i tenir un bon futur d'adults. Per conèixer i parlar llengües molt necessàries en el món actual. I per saber el perquè de les coses que passen al nostre món i les que ens passen a nosaltres mateixos. A mi m'agrada pintar. La mandarina. Menjar. També m'agrada anar a l'escola perquè fem classes amb diferents professors, aprenem més i fem nous amics. A mi m'agrada venir a l'escola perquè fem activitats amb la classe. M'agrada la classe perquè els companys són molt bons amb mi. Perquè fem amics i aprenem moltes llengües. I també quan estem a classe en silenci tots i podem fer classe normal sin que ens castiguin. A mi m'agrada l'amistat, que els companys, els llibres que n'hi ha i l'educació, que és molt xula.